Sí, aquesta pregunta ve arran d'una moció que vam aprovar parcialment el mes d'octubre al ple. Era una moció per deixar de pagar el lloguer de la Policia Nacional. Aquest punt no el vam aprovar, però vam aprovar un altre punt que establia que l'Ajuntament estudiarà en detall les despeses corresponents a altres partides que puguin anar destinades a l'arranjament o manteniment de les instal·lacions de cossos de seguretat, estatals i autonòmics. Bé, ja teniu el punt que vam aprovar, però abans de presentar aquesta moció i vam posar aquest punt perquè havíem comprovat que el servei de jardineria municipal incloïa o feia el servei també a la caserna de la Guàrdia Civil, i fa pocs dies van constatar que CESPA, el concessionari, encara estava fent feines de jardineria en aquest mateix espai. La pregunta doncs és si el servei de jardineria municipal segueix efectivament treballant per la Guàrdia Civil fent aquest servei, i en cas que sigui així, si el govern té intenció de complir amb la moció que vam aprovar i deixar de prestar aquest servei dins del contracte de jardineria. Gràcies, senyora Jofre. Senyor Giribet. Sí, gràcies. D'entrada dir que jo penso que el govern en cap moment està incomplint el que es va aprovar la moció, perquè es parlava de reduir despeses respecte a actuacions que es poguessin fer amb infraestructures dels cossos de seguretat, en aquest cas estem parlant, i en aquest cas no s'ha de reduir despesa perquè és que no genera una despesa o un cost afegit al que en aquest moment s'està fent. Tenim una despesa concreta, un pressupost de l'aplica que ja està establert, vull dir que el fet de fer aquestes tasques o no reduiria el cost, i simplement són feines molt puntuals de manteniment com es fan a altres zones de la ciutat, però que no suposen cap despesa de més a el que és l'aplica. Sí, senyora Jofre. Llavors entenc que sí, que se segueix fent. Se segueix fent aquesta tasca dintre del contracte. En aquest moment sí s'està fent.